L'Ajuntament de Manresa ha anunciat l'inici de la primera fase de les obres del projecte d'urbanització del Pla Parcial Sagrada Família. Aquesta etapa inclourà la creació d'un nou vial que enllaçarà el carrer de Sant Cristòfol i la carretera del Pont de Vilomara a l'alçada del carrer de Sant Maurici, la urbanització d'un nou passatge que unirà els carrers Gaudí i de Sant Cristòfol, així com la posada en marxa d'una nova superfície comercial. Es tracta de l'obertura d'un nou carrer, un nou carrer que connectarà la carretera del Pont de Vilomara amb el carrer Sant Cristòfol a l'alçada del carrer Sant Maurici i també la creació d'un recorregut de vianants que connectarà les cases de la família, de la Sagrada Família, des del carrer Arquitecte Gaudí fins a aquest nou vial a través d'un recorregut per vianants que consisteix en un sistema de rampes per salvar el desnivell i després també un passatge d'ús exclusiu per als vianants. Els veïns que van crear una plataforma per vetllar pels horts que hi ha a l'espai on s'actuarà donen el seu vistiplau a la decisió del consistori de reubicar provisionalment les parcel·les afectades a l'espera que s'executin la resta de fases per les quals hores d'ara no hi ha termini. Plantejàvem que es poguessin reubicar els horts que estaven sent cultivats i que sí que quedaven afectats. Per tant, per donar resposta a aquesta inquietud, el que hem fet les últimes setmanes ha estat anar allà, trepitjar el terreny, aixecar un plànol, veure quins horts estaven en actiu i quins no, quins dels que estan en actiu es quedaven afectats per l'obertura d'aquest vial i, per tant, un plànol que hem treballat conjuntament amb els hortelans i que els hem ofert la possibilitat de, en els espais que queden lliures dins de la nostra parcel·la, doncs es puguin reubicar. Això sí, la plataforma de veïns creada arran de la posada en marxa d'aquest pla parcial alerta que vetllaran per una bona execució i que seguiran vetllant perquè a la llarga s'hi pugui impulsar un projecte d'horts socials. Aquest projecte d'iniciativa privada té un pressupost d'1 milió d'euros. Aquest mes d'agost els treballs consistiran en la implantació d'obra, tancament, esbrossada i replanteig d'obra. També s'iniciaran alguns enderrocs de les edificacions afectades per l'obertura del nou vial. L'accés i sortida de maquinària es realitzarà pel carrer Sant Cristòfol, prohibint l'estacionament en aquest punt. A banda d'això, els treballs no tindran afectacions al trànsit. El nou carrer que unirà la carretera del Pont de Vilomara amb el carrer Sant Cristòfol tindrà una longitud de 180 metres i una calçada de 6 metres, que permetrà tenir un carril de circulació i una franja d'aparcament. El projecte també inclou el trasllat de la font feta amb peces de trencadís que hi ha al final del carrer Gaudí, just a l'inici de les noves rampes que es construiran, donant compliment així a la petició de l'Associació de Veïns.